projecte consisteix en un curs que s'ha fet de reanimació cardiopulmonar online, absolutament gratuït i voluntari, amb el qual un cop han participat i han realitzat el curs se'ls ofereix l'oportunitat de fer una sessió de simulació amb un cas clínic que ens permet refrendar si s'han obtingut els objectius del curs i, per una altra banda, ens permet fer una anàlisi de l'eficàcia del curs aquest. No m'he trobat mai en aquesta situació, però crec que és un acte de solidaritat i generositat amb tothom. Trobar-te en una situació real, que en aquest cas teníem el ninot al terra, dius, vale, amb tot el que he pres, què faig? Com començo? I llavors has de recordar molt bé el pas de protegir, avisar i socórrer, i llavors començar a fer totes les maniobres que et va dient, en aquest cas el desfibrilador, i després el feedback que reps en aquest cas aquest doctor que hi havia és supernecessari, perquè jo podia saber-me la teoria, o en aquest cas si hi havia alguns punts que podia fallar i així, rebre aquest feedback de dir, vale, doncs si això em pogués passar demà, hauria de millorar en aquest aspecte, o això ho portaré molt bé. La teoria està molt bé, però la pràctica és imprescindible.